7 minuts. 14 minuts. 21. 28. 35. 42. 49. 56. I diu: han passat 7 minuts des dels últims 7 minuts. Pregunta què fem. 7 minuts. És que hi ha cert interès en espiar 14 minuts. el ritme de les coses, i els ritmes fan com si no estiguessin. Per això 28. constantment juguen, 35. constantment juguen, 42. constantment. 49. I nosaltres no som conscients 57. de res. 7 minuts. 7 minuts. 7 minuts. De res.